El tenis taula és un esport de primer ordre en països com la Xina, l'Índia o Rússia i, tot i que és considerat minoritari al nostre país, intenta fer-se un forat entre els esportistes. En aquesta línia, el Club Tenis Taula Olot incorpora jugadors arreu del món amb la intenció d'arribar a tothom. Les seves dues darreres promeses en són una mostra. Es tracta d'Arashvir Singh i Roman Nadina, dos joves palistes que s'han fet un lloc a l'equip de primera provincial. Vaig venir per un amic, em va començar a agradar i ja jugo lligues i és un honor ja, o sigui, m'agrada molt jugar en aquest club. Bon entrenador, bon acolliment i per això estic aquí. M'agrada molt perquè hi ha un espai bastant obert i, no sé, els entrenadors tot són molt, molt bons. Independentment dels seus resultats, el que vol el club és mantenir la base d'un creixement igualitari de tots els seus components. Formar-los no només a nivell de tenis taula, sinó també com a persones i com uns, bueno, i mirar de donar uns valors, no? Llavors, a partir d'aquí tenim nois de diverses nacionalitats i bueno, la idea és tractar-los a tots per igual i donar-los a tots les mateixes opcions, de que puguin aprendre, de que puguin fer les coses bé, de que estiguin a gust i, bueno, aquesta és una mica la idea. Només en aquest any, Natina ja va guanyar l'Open Benjamí de Catalunya, consolidant-se com un dels joves amb més futur en el tenis taula. Pel que fa a Arashvir, ja participa en categories superiors als que corresponen a la seva edat.